Abans de tancar la porta, entre el sol exterior i l'obscuritat interna, la nostra ombra retalla durant alguns instants contra el sol. Pot provocar més dolor la sensació de veure el reflex d'algú que no existeix? Escandall és el nou llibre de Joan Elies Adell, que ens ofereix en 50 poemes un cant a l'ésser estimat que s'absenta en vida, que físicament encara hi és, però que de fet ja ens ha deixat. Escandall és la figura del pare, la que s'ha perdut en vida. El seu pensament, el seu caràcter, les seves creences, els seus sentiments. A canvi només queda un cos envellit i una memòria que esdevindrà, en poc temps, inactiva. Sovint la poesia llança als quatre vents un crit de consol i d'esperança quan el poeta sap omplir de paraules guaridores aquell tram íntim de dol que tots en algun moment passem a la vida. La poesia, doncs, com a remei pel dolor de l'ànima, vell com el món, però també molt eficaç. I això és Escandall, de Joan Elies Adell, que serà presentat per Joan Duran i Nats de Ferrer aquest divendres 16 de maig a 2:15 del vespre a la llibreria Laie de Pau Claris 85 a Barcelona. Si us animeu, ja ho sabeu.